La Comissió Europea ha dit avui que el PIB espanyol caurà un 9,5%. Tenim present el tradicional grau d'encert de la Comissió, ja podem començar a pensar que serà bastant més. Els buròcrates europeus sempre menteixen per tal de protegir els seus socis. És a dir, Espanya s'esfonsarà amb aquesta crisi i Catalunya ha de començar a decidir si l'acompanya en la misèria o comença a pensar que en aquest virus hi hem entrat junts, però n'hem de sortir separats. La prioritat de l'independentisme ara no és ser mascaretes. Això li correspon al govern de Catalunya, que per això existeix i per això també li paguem un fantàstic sou a tots els seus membres. Ara més que mai, cal aprofitar la feblesa de l'estat espanyol per bastir estratègies que el debilitin encara més. Que no agafi aire, perquè si ho fa, les nostres possibilitats es reduiran. I cal també fer miques la seva imatge internacional, que sigui difosa la seva gestió irresponsable, inepta i casernària de la crisi del virus. El nostre missatge ha de ser que no volem la independència de Catalunya per diners, no. La volem per salvar la nostra vida i la dels nostres fills. No tinguem cap mirament amb Espanya, perquè ella ni l'ha tingut, ni el té, ni el tindrà mai amb nosaltres.